Armestriu, de l'Adela Filbà, és una llegenda. O sigui que les llegendes ja ho sabem. A vegades existeixen, a vegades no. Són mites, per alguns les creiem, per altres no, però bueno, és una llegenda. Vescomtessa d'Osona i Cardona, l'encisadora Armestriu, desafia el temps des de fa 10 segles i entre núvols de boira blanca encanta, embruixa i enamora a tot aquell que la veu emergir. De figura esvelta com les espigues, de cabellera com el sol del migdia, d'uns ulls color d'un cel clar d'estiu i unes mans volàtils com els ocells. Perdura persistent amb la seva imponent presència al mig del vell i auster monestir medieval de Sant Pere de Casserres. A l'eixamplament de la carena i sobre el xiu-xiueig del riu s'alcen les parets velles, ocres i sòbries, amarades d'històries velles i tristes, de nobles i vassalls, i la del cavaller fred, amb cabells color de coure, valent i agosarat, però aterrit per la vella i dominant Armestriu que el volia abat d'un gran monestir. Una nit, entre llençols de seda fina, la vella dama somià un monestir i tan bonic i imponent el veié que amb convicció i persuasió convencé el clergue, el prelat, legislatius i regents, apoderats, adinerats i a tot el poble sencer de la necessitat d'una obra sagrada en honor de l'apòstol Sant Pere i un altar per venerar a Sant Joan, el profeta dels bons actes. Així, la diòcesi de Vic, al ser fonamentada de roca viva i envoltada d'infranquejables estimballs i esgarrifosos, obscurs i tenebrosos. Entre els murs, l'ombra difuminada i encegadora de la vescomtessa Armestriu, la més bella noble que home hagi vist mai, enamorar i embogir a Pau Parasols i Pi, el prevere del monestir. I en les nits sense lluna, i quan la boira altiva i passiva passeja revestint els murs d'una blancor difusa, Armestriu balla amb ella, i els enamorats deliren al·lucinats i embogits per tan formosa i captivant noble dama, de tan alt bressol i permanència tan longeva.